sóc la Marta. I jo l'Oba. Som editors de la revista Que Fem Llet i volem agrair el suport rebut durant les últimes hores en relació a l'anul·lació de la publicitat de la Caixa a la nostra publicació. Ahir, el setmanari La Directa informava que alts directius de la Caixa van trucar a redaccions de diaris, ràdios i televisions per saber si aquests mitjans continuarien publicant informació sobre la cassolada contra l'entitat financera. Segons el setmanari, en el cas de TV3, la trucada va anar més enllà i se'ls va recordar que aquesta entitat financera insereix gran quantitat de publicitat a la cadena pública. A mitja tarda, rebíem la notícia de que la Caixa anul·lava una inserció al nostre mitjà. Va ser la primera vegada en 8 anys d'existència que es tira enrere una comanda de publicitat que ja estava aprovada i ordenada per l'Associació Catalana de Premsa Gratuïta a la qual pertanyem. Segons l'Associació Catalana de Premsa Gratuïta, l'única explicació que ha donat el client és que no es vol anunciar el Que Fem Llet. Té alguna cosa a veure aquesta insòlita anul·lació amb el fet de que des del nostre mitjà hem informat sobre aquestes protestes on participen milers de ciutadans, molts d'ells afectats per l'escàndol de les participacions preferents? Avui ens han trucat des de la Caixa dient que l'anunci es va anul·lar per problemes pressupostaris. Tenint en compte que l'anunci en qüestió no arriba als 300 euros, sembla que, efectivament, la situació de les caixes és preocupant. Què ha canviat des del dia 14, quan vam rebre l'encàrrec de l'anunci, fins al dia 17, quan es va anul·lar? Per descomptat, la Caixa és totalment lliure d'anunciar-se allà on vulgui, faltaria més. Però els fets que hem relatat confirmen una cosa molt preocupant. La Caixa no utilitza la publicitat com a manera de vendre un producte, sinó com una mesura de control de la informació. La nostra publicació ofereix a les empreses una plataforma potent on poder oferir productes i serveis. I fins aquí arriba la nostra feina. Sembla, però, que el que pretén la Caixa amb els seus anuncis va més enllà. Sembla que rebre la seva publicitat no només requereix un bon servei publicitari, sinó també un silenci sobre la realitat del nostre país. Hem de dir ben clar que aquest servei, silenci a canvi de publicitat, el nostre mitjà no l'ofereix. Algú ens ha preguntat, però si no us agrada la Caixa, per què accepteu els seus anuncis? La resposta és molt senzilla. No es tracta de si ens agrada o no ens agrada la Caixa. No tenim problema en que la Caixa anunciï la seva activitat mentre aquesta sigui legal. Volem anunciants per pagar les factures, per pagar la feina de periodisme, per imprimir els exemplars. Ells s'anuncien i nosaltres informem. El problema ve quan la Caixa, a més d'anunciar-se, vol també dictar el que es pot dir i el que no es pot dir. Anuncis de la Caixa? Benvinguts. Imposicions per dir què podem informar i què no, de cap manera. Davant d'això, caldrà preguntar-se: sempre que veiem un anunci de la Caixa o d'Abertis, hem de temer que el mitjà en qüestió, sigui privat o sigui públic, ens està demanant alguna cosa? Un cop aclarit això, volem dir dues coses. En primer lloc, volem agrair tot el suport que hem rebut durant les últimes hores per part de periodistes, lectors i mitjans de comunicació que encara parlen clar. Volem també deixar clar que ni la prohibició que han fet, per exemple, els ajuntaments de Blanes, Lloret i Calella, de repartir les nostres revistes a los hospitals públics de la zona, ni la denúncia que ens ha posat l'assessor d'Artur Mas, Josep Maria Via, ni ara la retirada de publicitat de la Caixa faran variar el nostre compromís amb la informació. Al contrari, tots aquests atacs ens reafirmen en la necessitat d'aprofundir en aquest camí. Sobre tots aquests temes trobareu més informació a la nostra plana web quefemllet.com. En segon lloc, volem dir que més enllà del problema econòmic que pugui suposar per a la nostra publicació, que la Caixa utilitzi la seva publicitat per domesticar la informació és molt preocupant pel conjunt de la societat. És molt preocupant que, com explica La Directa, la Caixa intenti, fins i tot, modular els continguts informatius dels mitjans públics. És preocupant que els mitjans privats es dobleguin davant els interessos financers al mateix temps que silencien coses tan greus com l'escàndol de les participacions preferents que afecta milers de ciutadans d'aquest país que han perdut milions d'euros en mans d'entitats financeres com la Caixa. Mitjans privats que també silencien accions ciutadanes com la desobediència civil contra els peatges que nodreixen també les arques de la Caixa. Us heu parat a pensar per què a tot Espanya hi ha 700.000 persones afectades per l'escàndol de les preferents
amb una xifra de diners perduts de 26.000 milions i ningú diu res? Quantes portades heu vist d'això? Quants telediaris obren amb aquesta notícia? Com pot ser que 700.000 persones hagin vist com perdien d'un dia per l'altre el 20% dels estalvis de tota una vida perquè van ser mal aconsellats i això no sigui un escàndol massiu? És casualitat? Explica la web media.cat que el 14 de febrer va haver-hi fins a 84 actes de protesta arreu de Catalunya. Concentracions contra la reforma laboral, mobilitzacions de personal sanitari, afectats per les preferents. Les portades, el dia següent, però, semblaven d'un altre país. El Punt no deia res de les mobilitzacions, però destacava com el fred disparava el consum de sopes i consumers. Per a La Vanguardia, era més important que Roma hagi desistit d'organitzar els Jocs Olímpics que les protestes de milers de persones. L'Ara creu que la notícia de que Gemma Mengual abandoni les piscines mereix portada i la protesta contra les preferents no. Casualitats? Es pregunta al professor Vicenç Navarro com és que el New York Times, possiblement el diari més influent del món, publiqui una sèrie d'articles on es parla de l'ocultament per part de la família Botín, Banco Santander, de 2.000 milions a comptes a Suïssa i cap mitjà a Espanya se'n faci ressò. És casualitat que ningú digui res? O és molt important que el poble no s'assabenti de com la família Botín oculta centenars de milions d'euros a bancs suïssos per no pagar impostos al nostre país? Res de tot això és notícia al nostre país. Si ho volem saber, hem de llegir el New York Times. Davant de tot això, caldrà estar atents i tenir clar que allà on hi ha un anunci de la Caixa és molt probable que també hi hagi un intent d'imposar un silenci, d'amagar una veritat. Per sort, al nostre país hi ha mitjans independents, compromesos i una comunitat ben connectada a la xarxa. Els temps on La Vanguardia, TV3 i RAC1 eren les úniques finestres per conèixer la realitat ha acabat. Ara cal construir alternatives informatives. Estem treballant en això, al igual que molts altres companys. La Directa, Nació Digital, Directa.cat, Media.cat, Diagonal, Sirius, Publico.es, VilaWeb. Són només alguns dels mitjans que s'estan convertint en referents informatius, davant la claudicació periodística dels que callen coses que no haurien de ser callades. És una realitat. Sense informació lliure i independent no hi ha democràcia. Hi ha dictadura de poders polítics i financers. Per això és necessari que el conjunt de la societat faci un debat profund sobre el que està passant als mitjans i prengui decisions urgents. La diferència entre tenir accés a una informació veraç o no és la diferència entre viure en una democràcia o no. Ens hi juguem molt. Per cert, és molt més fàcil guanyar la batalla als bancs que a Mordor. Només cal posar els diners en institucions que es comportin èticament, que no inverteixin en armes i que no intentin col·locar als ciutadans participacions preferents. Jo sóc la Marta. Ara veuràs tu per gravar això. Va. Un moment, Podem començar rient. No. No queda sèrio.